En el capítol d'avui del xef a casa... La meva dona està boja. Vol organitzar un sopar aquí mateix i superar-se ella mateixa. Superar-me no. El que vull fer és el millor sopar que recordi a València. Gran lío! Benvinguts a la vostra terreta. Sentaros. Has vist quina taula tenim així? Això és de categoria Y el sopar estupendo. El ambiente es genial. Todos amigos, todos nos conocíamos. Estos sí que són de la terreta de Barx, de la Valldigna. Fosc, que mudat que vas. Preciós. Què tal, guapíssima? ¿Y eso? ¡Es 12 apóstoles! ¡80 rey! De categoria. El sopar està inspirat en 3 coses. La primera és que tenia que ser un sopar medieval. Interessant. I el segon era inspirat en l'arròs de la Valldigna, la paella d'arròs de la Valldigna. Que bona pinta té. Jordi, tu no necessites cap fan. Te ho diu tot tu. Ei, a la meva fan ni tocar-la. Clara i concisa, Tuli. No ho hauria dit millor. Vinga, el nostre desig és que vos agrade. Vinga, sina que avant. De pimentó... Ai, quina salsa més bona. El primer plat a mi m'agrada molt, m'ha recordat els arancini italians, que és arròs també fregit en una bola, m'agrada molt. Dins tenia un sabor molt tradicional, com era l'arròs. Tenía un cor valldignenc, amb una tempura envoltant-lo. Bueno, en vuestro país lo hacéis más o menos parecido. Además estáis probando arroz. Algo, pero en color blanco. Boníssim. 希望有一天大家能够再聚在一起，再吃一次这样美妙的晚餐。 Ho he entès, no? Oh my God, oh my God. Inglés es el mundo, chino es el futuro. He notat com una mà de geni en el fons. Meravellós. Ara anem a donar pas al segon plat. Perfecto. Ei, no vos descontroleu tant, que és molt tard. Oh my God! Mira. Molt bé. ¿Cómo se dice en chino? Saluti. Palabra de ser. Posa el canut. En Valencia es un chisposo. Sarti segur. D'ací al paradís. Pechugueta. Jo sóc més d'ala. La pechuga està molt seca. Se li nota un perfum antic, d'estos medievals. És que Barón Dandy triomfa valles en valles. Bueno, al fil de la llegenda que diuen que aquests vi ens unís, pues bueno, anem a donar-li pas a Leo perquè ens doni l'última paraula. Que entren els postres. Molt bé. ¿Vale, es arroz? No, pero no es arroz, es llima. ¿Qué será, qué será? El dolç estava dolç, però jo he descobert que al fons hi havia carabassa. ¿Carabassa? ¿No era llima? I porten llima. Les postres a mi no m'han acabat un poc massa dolces, he de dir. Mireu, així hi havia 3 normes que s'havien de seguir, que una era, tenia que ser un plat inspirat en la Valldigna, ¿vale? En el monestir de la Valldigna, un altre inspirat en l'arròs de la Valldigna, i n'hi havia un tercer que jo no vaig dir quin és. Me'l teniu que acertar. Tuli, no li dones pistes. No serà que tots duen romer? Jo he sentit un regustet així No és això. Jo diria que no porta romer. Yo lo sé, no lleva lactosa. T'heu vist el vestit que porta Candy? A veure, alça't. Ay, es precioso. ¡Qué chulo, Candy! Sí, es un traje tradicional de China y tiene 2600 años de historia y hace con seda y todo, como aquí traje de Fayela. Traje típico, normal.
La compañía perfecta, gente muy maja y gente de la Valdinna. Hem sopat molt bé, està tot de categoria, ara que parla l'anfitriona. Clar que sí. Bueno, pues jo agrair-vos a tots que hàgiu estat així, però sobretot al meu Jordi. Jordi, moltes gràcies per haver passat el dia amb mi. Que bonico, que bonico. No vull que em plores, perquè sé que eres un home de cor i amb molt de sentiment. Així que, Leo, a veure... Vaig a donar-vos una gran notícia avui. Queda inaugurada el dia d'avui un club de fans valldignenc a nom de Jordi Morera, així pigolí de xef a casa. Això sí que no m'ho esperava jo, tanta gent així, per un club de fans. Quina pinya. Baixeu la veu, que hi ha veïnat que dorm. Estic superemocionat, això no m'ho esperava, I una xapa i tot heu fet. Per a mi és un honor que no em mereix. Res, que no hi ha mans. Soc escriptor i m'encanten els happy ends. Brindem per la Valldigna! Vinga, va, brindem. Per el club de fans de Jordi Morera. I un altre brindis. I per mi, que sóc la presidenta del grup de fans. I un més. I per el xef... Encara em falta un? Escolteu, i ningú brinda per mi? Em sent totalment discriminada en este programa. Com que només sóc una veu, em teniu oblidada.